Benvinguts a Flashback, un programa dedicat a tots els alumnes de RAE de la promoció des del 2014 fins al 2016. Recordarem els nostres moments més entranyables d'aquests 2 anys i a tots els alumnes que han format part. I per a donar una visió més objectiva estaran amb mi els meus col·laboradors, que són Yajaira Ausín, Raúl Cárdenas, Enric Badosa i Juan Pajero. Però avui la nostra productora Maria s'ha encarregat de que vingués Paco en la Luna per saber una mica més d'ell i quins són els seus projectes actuals al món dels audiovisuals. Recordeu també que podeu seguir-nos a les xarxes socials, a la pàgina del Facebook que hi ha. I que comenci Flashback. Looking at her lovely feet. My girlfriend kill me, my girlfriend kill me, my girlfriend kill me so good. My girlfriend kill me, my girlfriend kill me in a beautiful night of full moon. Without any reason at all. My boyfriend died, he'll always be by my side. It is no pain. Excuse me, sir. Have you got any champagne? I killed my boyfriend, I killed my boyfriend, I killed my love that's so good. I killed my boyfriend, I killed my boyfriend in a beautiful night. Oh, I killed my boyfriend, I killed my boyfriend, I killed my love that's so good. I killed my boyfriend, I killed my boyfriend in a beautiful night of full moon. In a beautiful night of in a beautiful night of black moon. You're the only one I wish I could. Pero pensaba que estarías de acuerdo. Tell me why, tell me the reason
reasons, cause there are. Té una càmera? To who die. And I To a waging world. I'm Black Monday. Respect for me, but sometimes I feel you're not. Mira, és per tu. El que acabem de veure és una recopilació molt ràpida del que veurem ara, i per això hem vingut a la taula de debat. Però abans de començar a visualitzar els projectes, hem d'explicar com es va desenvolupar aquests. I abans hem de dir que el Paco i la Luna tornarà a sortir, i no sé vosaltres, però segur que l'Àlex Romero i el Galleta ja ha tuiteat amb el hashtag flashback. Seguríssim. Començarem parlant de l'ull aliè. La primera pràctica que vam fer va ser una persecució, i la del nostre grup, que és Raúl, Enric i jo, vam fer l'ull aliè. Sí. Joder, chulíssima, ¿no? Nos quedó. ¿Por qué no? Sí, a mi m'ha agradat molt veure aquí el resum, també veurem les altres pràctiques que es van fer, però l'ull aliè és una pràctica on jo vaig participar com a director, va ser la primera, i estic molt orgullós, va ser la primera i va ser una de les millors que van quedar, que és curiós, i des d'aquí voldria adreçar els de primer que fessin el màxim esforç en cada pràctica, perquè després, quan tires la vista enrere, t'agrada molt veure el treball que has fet prèviament i com pots arribar fins aquí. Aunque probablemente no hagan nada parecido a Luis Alié. Sí, però ara, abans de criticar més, contextualitzem aquestes crítiques i dins vídeo. Veiem l'ull aliè. Tia, Jorge, ets tu? Com deia l'Enric, va ser el primer projecte i el més parlat, no? Sí, el más mítico de todos. Veiem moltes plans molt mítics, la careta, la persecució... I tu, Enric, amb quin pla et quedaries? Home, jo destacaria... Hi ha dos plans molt bons. El que tenim el nostre actor principal, que és Marc Blanc, quan s'està amagant darrere del matoll. Aquest em va agradar molt. I el de la màscara. De la màscara ha sigut mític durant tot el curs anterior, sí. I aquest curs sempre hem recordat. Tenim penjada la màscara a cada curs que hem fet, hem posat aquest clicada d'ull a això, i aquest és el pla que més m'ha agradat d'aquest treball. No sé. Tu, Yahi, què podries dir? Jo la màscara, a mi m'encanta com se troba ahí poquet a poquet la màscara. O sea... Juan? A mi m'agrada també molt el primer pla, que surt ell guardant la guitarra, què és? La guitarra? Que és així com molt fos allà al teatre, no? Aquest també m'agrada molt. Quan diu Jorge, ets tu. Hay que decir que el arbusto era venenoso, que es una cosa que nos enteramos después. Sí. Que explicaría muchas cosas también. Sí. Bueno, també hem de dir que ell va ser el director de la persecució. Jo vaig ser director, vaig treballar amb aquest equip tan bo, amb Raúl, Antoni, jo, Marc Blanc i Esteban Cugat, i va ser un grup molt pintoresc durant tot l'any. Veurem pràctiques on vam treballar. Va ser, diguéssim, el grup que més destacava, però no per bo, sinó per curiositats. I un altre grup que no va destacar tant, però també va destacar, va ser el grup dels Heavies. I ara veurem el seu spot, que és un spot de PlayStation. No juguis amb la vida.
La vida no és un joc. Juan Pajero, tu que ets molt de videojocs, per tu, què és la vida? La vida és una cosa que s'ha de prendre en sèrio i als videojocs pots fer el que vulguis. Així que no podem fer el que vulguem quan estem conduint de veritat perquè si no podem acabar molt malament. I tu, Yahi, que no tens el carnet de conduir, què pots dir de la carretera? No, res, que s'ha de respectar molt a la gent que va per la carretera, ja sigui motociclistes com ciclistes, és que no és un joc, saps? Enric? Jo el que volia destacar en el tema visual, que és el que estàvem debatint, aquest canvi, perquè van fer plans amb GoPro, i aquest canvi GoPro en primera persona amb videojoc, a mi m'agrada molt com es pot, i a part del missatge, el tema audiovisual jo crec que el van fer molt bé aquest grup, si recordem, els Heavies es deien? Però també hi participava la Edu Vigis, que ja no està amb que no està amb nosaltres, va marxar. Aquest és un tema a tractar, perquè a la nostra promoció van començar sent uns 30 pico, i han marxat 6 o 7 persones, no? Bastant. Inclús aquest segon any també en van marxar. La Ana Rodríguez, aquest any, i el Javier Paz i el Jason. I la Kira. I Kira, que... Bueno, el primer any vam perdre a Anna Miró també, a la Sheila. us la recordeu? I Sheila. Anna Miró, que era cantant. I Edgar Villanueva o alguna cosa així. Sí, hi ha hagut diverses baixes. També, a veure, es veu que hi ha una pressió i també es demanen uns objectius que hi ha gent que, per lo que sigui, no els assoleix i decideix anar per una altra banda. Sí, sí. I Javi Paz, el Javi Paz era molt amic teu, no? Sí, però no sé, no se sap res d'ell. No contesta a WhatsApp, no contesta res. Perquè Raúl, Pasó a mejor vida. perquè Raúl, estaràs d'acord amb mi quan diem que la gent que es va d'aquesta promoció se'n va sense dir res. Desapareixen. Sí, es algo que no tiene mucha explicación. Ana se fue después de una exposición, bueno, justo antes de una exposición que había que hacer, y fue un caso muy místico. Todo. I de místic va la cosa, i ara veurem el videoclip del Heavies. Un videoclip, hem vist el seu spot, ara veurem el videoclip, que és molt potent, un dels millors videoclips que vam fer en la nostra promoció. Sí. Los Quijos, ¿no? Yo creo que de los Heavy ya hemos visto todo. Sí. Breaking Silence, trencant el silenci. Sí. Creus que amb aquest videoclip han trencat el silenci? Creo que la pregunta es, ¿debería estar, el silencio es mejor? Bueno, no. No, pero me parece que está muy bien hecho el videoclip. En comparación al spot, está muy bien hecho. A mi m'agrada més el videoclip, però la meva pregunta és si el Carles ha pres alguna cosa per a... saps? Per la gola o... Bueno, hem de dir perquè tela, que Carles és cantant professional del seu grup Breaking Silence. Bueno, també ho veiem en el videoclip, veiem també un treball professional. Claro. I veiem
que la veu és professional, el grup és professional i el videoclip va ser un videoclip professional. O sigui, ells ho portaven treballant des de molts mesos i llavors per això també es va veure un treball potser millor que la resta, però també perquè portaven un treball previ i molt fort. Llavors va agradar molt a la classe, el treball. Està bé, a mi m'ha agradat molt. No Val. és el meu estil, però sí. Sí, ara anem amb un spot del grup dels Pijos, capitanejat per Sara Salmerón, i bueno, és un spot d'Adidas i que va rebre bones crítiques en el seu moment i ara veurem després del vídeo si seguirà a rebre tan bones crítiques. Endavant, vídeo. While I was playing fair, baby, you played a cheat game. Acabem de veure una batalla de galls de ball i, bueno, què podries dir d'aquest? Home, a mi personalment em va agradar moltíssim. En aquest grup hi havia molt de talent i els ballarins són prodigiosos i el grup també està molt bé. A mi m'agrada molt com ho van fer, el trucatge de com canvien la roba. No sé, a mi em va agradar molt. O sigui, vaig veure un treball que no semblava de primer, realment. O sigui, també van marcar molt la diferència aquest grup. Yo creo que el gran problema de todos los spots es que duraban mucho, que era minuto 20, a lo mejor esto con 10 segundos fuera, ¿sabes? La parte de la chaqueta y a negro. Bueno, però m'agradaria tornar a la part d'Enric, que és que era un grup amb molt de talent. Sí. I tu que tens apuntat tota la part tècnica aquí, què podries dir del grup dels Pijos? Què t'haig de dir? Mira, Víctor, Ari, Jona, Sara, Raquel, amb el mateix nom ja es diu tot. Nosaltres hem comptat aquest any amb Víctor, per exemple, el documental, i ja veiem com es maneja amb la càmera. O sigui, realment ja venien amb un treball previ de fora del cicle i es nota i es fa palesa els treballs que ells fan. Llavors, això que es fa passat, potser sí, però més que res per al temps que ens demanàvem. Ens demanàvem un minut quan realment els spots són de 20 segons. Llavors, per això potser sí que es fa passat, però la qualitat es nota bastant i amb la diferència d'altres spots, com no sé si veurem el nostre, que va costar més d'agafar la idea i agafar... És més complicat, a veure, quan no ho has fet mai costa bastant. Llavors... Vale, doncs ara passarem a un altre videoclip, el videoclip de Rubén, que aquest grup no té nom, i endavant vídeo. No té nom. A veces voy, a veces vengo. Cuando te miro se me para el tiempo, buscando siempre la manera, pero nunca me sale, es que me quema esto que llevo dentro. Y es que me pone tierno y no lo puedo controlar. Ay, ay, ay. Díselo, Paute. Y es que mi vicio eres tú y no lo puedo cambiar. He ido a psiquiatra, psicólogo y demás. Todos coinciden en lo mismo, estoy fatal.
Y es que mi cura tú la tienes bien guardada. Estoy pensando asegurar mi corazón por si se para cuando me diga que no. Y es que tan solo con mirarte caminar es como un chiste de algo que no se me va. Y créeme que lo intento, pero tú cuando te pones con tu pelo suelto, la testosterona sube por todo mi cuerpo, imposible de parar como una fuerte racha de viento. Y me pone esto que llevo dentro. Y es que me pone... Poses tendre. Juan Pajero, què pots dir d'aquest videoclip? Bueno, jo crec que han optat per una manera més tradicional de fer videoclip, és més usual veure un videoclip així, però a la senzillesa també se li troba les coses bones. O sigui, van optar per fer una cosa senzilla i han encertat. Yo creo que a un Enric dirá que le ha gustado. Yo he sentido un poquito de vergüenza ajena viéndolo. Ai, pues a mi m'ha fet molta gràcia veure-los allí, estaven en su salsa. Sí. A mi, a veure, matisem, m'ha Per agradat... al·lusions, per al·lusions. No, m'ha agradat, és a dir, tenen carisma. Els que surten tenen carisma. Era el grup sin nombre, jo els posaria Don Juan Tenorios o Galanes, perquè realment sedueixen a la pantalla, però sí que van triar alguna més convencional, i llavors potser entenc a Raúl en la part d'audiovisual que digui que no van arriscar massa en el tema de producció d'un videoclip, que seria més al videoclip al uso, ¿no? Aunque esta versión de esta postproducción no la había visto yo. Es decir, que mejora lo que había. Els altres. Sí. I ara, Enric, tu que has tingut a Rubén Romero com a DJ de l'obra de teatre, què podries dir d'ell, a part més tècnica? Bueno, és una persona que sap molt de so i en això ens ajuda bastant, però clar, al saber tant també t'avorreixes. En el moment que tens que aprendre coses, nosaltres tenim un nivell de so que potser ell el supera i llavors sí que seria, com vaig comentar, no? Que és més DJ que tècnic de so, però se li dona bé en aquest àmbit. Bueno, doncs ara passem a l'últim videoclip que tenim, que és del grup una altra vegada dels Pijos, i la cançó es diu No Broken Heart Girl. You're everything I thought you never were, and nothing like I thought you could have been, but still you live inside of me. So tell me, how is that? You're the only one I wish I could forget, the only one I love to not forgive. And though you break my heart, you're the only one. And though there are times when I hate you, 'cause I can't erase the times that you hurt me and put tears on my face. And even now, while I hate you, it pains me to say I know I'll be there at the end of the day. I don't wanna be without you, babe. I don't want a broken heart. Don't wanna take a breath without you, babe. I don't wanna play that part. I know that I love you, but let me just say I don't wanna love you in no kind of way. No, no, I don't want a broken heart, and I don't wanna play the broken-hearted girl. No, no, no broken-hearted girl. Ara li toca el torn a Yajaira, tu que ets la més romàntica Professional. d'aquí, dels col·laboradors. Què podries dir del videoclip? A mi És m'ha agradat romàntic? molt la forma de fer, o sigui, de gravar les escenes, tot supercuqui. A part, la Sara canta molt bé, amb el Jonah superbé ho ha fet. Per això aquí no canta Sara. Ja, però és que sembla que sí que canta ella, saps? És la forma en què ho han fet, t'ho juro. Jo volia afegir... Enric? O sigui, això de que sembla que canti ella o que, Sí. diguéssim, mou els llavis amb la cançó, és que van utilitzar, no sé si desvello un secret, però van utilitzar uns altaveus i llavors ella cantava a la mateixa vegada que sonava la cançó i llavors va ser molt fàcil després ficar la pista d'àudio conjuntament amb quan ella estava parlant. Llavors això ho vaig trobar molt bé perquè després altres grups que ficaves cançó i el cantant movia la boca no acabava de quadrar. A mi m'va agradar molt aquest truc que van utilitzar
I a banda de dir que les imatges també van utilitzar la Canon, la 5D, que les imatges molt bones. Sí, sí. I també volia afegir, volien agafar una banyera per fer el tema que per tema de producció no van poder portar, però bueno, que va quedar també molt bé. Ara m'agradaria saber l'opinió de Raúl. La pregunta és, ¿supera Idol Like Mondays? Es imposible que pueda superar algo Idol Like Mondays. Creo que no lo vamos a ver, pero la imagen de Enric con una peluca negra tocando el piano, yo creo que no se puede superar eso. Es entre eso y la careta de Marc. No por barrer para casa, pero creo que... Un petit resum, Idol Like Mondays, com ho diries? En una frase. ¿Cómo diría qué? Idol Like Mondays, ¿cómo resumirías en una frase? Hostia, un grupo de locos con una cámara en mano, tampoco... I d'això podríem dir el mateix de Semicru, el curtmetratge, i ara veurem la versió editada per Enric Badosa. Endavant, vídeo. Pero pensaba que estarías de acuerdo. No me vengas con eso, por favor, no me vengas con eso. Pero tenemos que hacer algo contra el declive de este sistema. ¿Pero tú te crees que así se puede ir por todos lados? Pues no, mira, todo esto juega a su favor. Y Dios, no uses nuestras conversaciones como excusa o origen de lo que has hecho. ¿Pero por qué no le das una oportunidad? Esto puede resultar. No, esto no va a funcionar. Es que no va a funcionar. ¿No lo estás viendo? Bueno, ¿y ahora qué? Pues estaba esperando que llegase el momento que lavasen mis actos, pero visto lo visto, creo que esto tampoco hará cambiar nada. Buenas tardes. Interrumpimos la programación para informarles de un grave suceso ocurrido esta mañana. Informa desde el lugar de los hechos David Ramos. Adelante, David. Sí, Jorge, así es. Ha sido esta mañana a las 12, aquí en Aigües-Roses, de la provincia de Tarragona. Estamos todos muy conmocionados con lo que acaba de ocurrir. En només un mes ja podeu dir que heu complert una de les vostres promeses de campanya. Sí, la veritat és que estem molt contents de presentar aquest parc infantil perquè creiem que els nens d'aquesta ciutat necessiten un espai on jugar. Hi ha un seguiment especial cap a vostè des d'un àmbit fins i tot estatal. Com està això afectant? Sí, bé, doncs... sí, crec que... Com anava dient, els seus progressos s'estan observant des d'un punt de vista... Oh! Hòstia puta!
Semicru, Juan Pajero. Yo creo que este corto marca la diferencia. Así, ¿eh? O sea, viéndote a ti, ponerte delante de cámara, ahí molestando es digno d'admirar. Jaira? No tinc res a dir. Sense paraules. Ric? Sí, jo volia dir que suposo que aquest curt l'han guardat els professors com a exemple del que no s'ha de fer en un curtmetratge i més a final de curs. Realment jo no em sento orgullós d'aquest treball. O sigui, hi ha companys que no el van arribar a editar i jo ho entenc. O sigui, a final de curs no surten les coses com un vol i llavors el treball que surt és una cosa així. No transmet el missatge que volíem transmetre, però perquè faltava un treball previ. I llavors està bé, però sembla un treball de col·le o et donen una càmera i vas a gravar. I mira que hi havia un treball previ aquí. Però audiovisualment a mi no em diu res i ja et dic, hi ha companys que van optar per no muntar-ho perquè faltaven plans, no està ben guionitzat tot. I llavors jo suposo que el guarden per això, perquè jo no crec que estigui al nivell de treballs anteriors que havíem fet. O sigui, diguéssim que vam anar cap avall en el nostre grup en particular, hi ha grups que van anar evolucionant. Raúl, que tu vas ser el guionista. Creo que el guión estaba mal, pero todo lo demás estaba peor. Es horrible, es horrible. Estábamos viendo el corto y estábamos aquí todos como moviendo la cabeza como... De curs, de tots els curs que van haver al final de curs. Pues la verdad es que no me acuerdo de ninguno más. No, pero hablando sobre lo de los compañeros que no lo editaron, yo fui uno de ellos y es que no dan ganas. Ya lo hemos visto lo que es. Tú editaste uno que quedó más o menos bien, duraba un minuto y medio. No, va arribar als 4 minuts. Pero con los créditos. 2 minuts de crèdit. Vale, eso lo deja en 2 minutos. Té 5.000 visites al YouTube i és bastant reconegut. Bueno, jo volia dir també que de les errades s'aprèn, és a dir, que no estem aquí per fer treballs professionals, que si surten professionals perfecte, i sobretot el primer any, si surt una cosa així, a veure, no passa res, estàs aprenent, però no es un curt audiovisual para mostrar cap puesto. Enrique, estamos aquí para hacer trabajos dignos, no profesionales. Sí, no. Y tampoco lo hemos conseguido. Té raó. O sigui, realment va ser un bluff, no? A mi no m'agrada tampoc. Bueno, no hi ha més paraules? Doncs bé, fins aquí la tertúlia, companys, i bueno, que anem a publicitat en 5 minuts. No us mogueu, sobretot tu, Cayeta, i seguiu whatsappeant amb el hashtag, flashback, de tot. I tornarem amb l'entrevista de Paco en la Luna. No recordes cap estiu com el més important de la teva vida? M'alegro que hagis tornat. Esclar, per què no havia de tornar? Per què hauria de ser màgica? Els perlosos fa 4 anys que la guanyen i no han aconseguit cap dels seus desitjos. Tens algun desig? Donaria el que fos per aconseguir-la. Suposo que sabreu que només podeu córrer si sou 5, no? Em dic Cristina, però els meus amics em diuen Cristo. Qui és? És un búlgar que acollim. Perdone, ¿habla mi idioma?
¿Cómo? Claro que hablo tu idioma. Aquest any serà l'últim de la carrera. Jo també trobo a faltar el pare. Guanyaré aquesta cursa i aconseguiré que torni. Petits? Petits. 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 1, 2, 3, petits! Thieves. 7 days. Over 100 challenges. Only one life. Get your weapon ready. Kill all time. 3 Spikes Model. Follow us at thisspicemodel.com. La ayuda internacional llegará pronto. Y se va a encontrar el mejor ejército que ha visto la historia. ¿Estamos? Cruzaremos el Ebro la noche del día 24. No venceremos a nadie cruzando un río. Tenemos que demostrar nuestra fuerza, don Manuel. Gran movimiento ofensivo de la República Española. Franco sorprendido por la República. No queda ni un rojo aquí. Nos matamos a todos. Ens volen prendre tot el que hem aconseguit i no ens ho podem permetre. Habla usted con el presidente de la República. Y usted con el presidente del gobierno. Morirá gente. Está usted tan equivocado, don Manuel. No, está equivocado, señores. Tornem de publicitat al plató de Flashback. A la primera part hem estat veient uns vídeos dirigits i realitzats per nosaltres mateixos. Ara, per la segona part del programa, hem preparat una entrevista amb Paco en la Luna, cantant, compositor, actor i director. Jo, personalment, no conec a cap persona que sigui tantes coses i, a més, que mescli tot amb aquesta comicitat. Amb qui t'inspires? Perquè has de tenir alguna inspiració, no? Sí, suposo que és part de la meva personalitat, no? He anat agafant durant la meva vida diferents persones que admirava, compositors, creadors, directors, i amb tot això he fet un collage, no? Evidentment barrejant-lo amb qui jo soc. Llavors, Paco no es neix d'un dia per un altre, sinó que es va fent. Sí, suposo que hi ha una part innata, no? Jo quan era petit el meu professor va comprar unes flautes, les va repartir i jo tocava més o menys bé des del començament, tenia una predisposició a fer música. Després vam fer un coro, igual, cantava més o menys. Suposo que hi havia una part artística que estava innata i l'altra són moltes hores de feina, moltíssimes hores. Ets un artista i de totes
aquestes coses que fas del món de l'art, quina creus que dius, aquesta em dona millor? Jo crec que amb totes hi ha una part en comú, que és la paraula, i personalment és el que més m'interessa. Com a músic m'interessen més les lletres, ja sé que dir això per un músic és fort, però és veritat, m'interessa més la part de la lletra. Per mi la música és un vehicle per expressar la paraula. Al cinema igual, al cinema m'interessa més la part dels diàlegs que la part visual, i clar, jo sempre m'envolto de gent que controla més l'altra part, no? Per exemple, sempre toco amb bons músics i treballo amb bons professionals de l'audiovisual perquè m'interessa més centrar-me en la paraula. Llavors, què penses d'aquesta gent que és nova en la música, que no diu això, que la lletra és més important que la música? Què li diries? A mi m'han passat coses importants, com per exemple gent coneguda que està a dalt m'han dit: Paco, ajuda'm perquè em falta una frase per omplir una cançó. No? De vegades és veritat que a la lletra dintre de la música de vegades se li té poc respecte, però bueno, és veritat que això, que hi ha grups o cantants o compositors que valoren molt més la part musical i per què no, és respectable. Sí. I ara deixem la música i ens anem al teu alter ego, que és el cine. Sí. Què és més difícil per tu? Fer cine o fer música? Jo, per mi, no sabria dir, perquè són dos sistemes completament diferents de treball. Jo al cinema potser li tinc més respecte perquè sóc més nou al cinema que a la música, no? I vinc de molts anys de fer televisió i el del cinema és des de fa pràcticament 2 anys, no? I llavors li tinc potser més respecte, però el tema d'escriure i sobretot el tema de guions i tal, trobo que és una cosa que ho faig amb força facilitat. Cada dia m'aixeco i cada dia escric molt. Llavors, bé. Per tant, per a tu el cine també és més important el guió que la pròpia pel·lícula en si. La veritat és que sí, almenys és el que defenso més, no? El que puc defensar millor i amb el que em sento més còmode. I ara estic investigant més l'altra part també, no? La part més visual. També ets professor? Bueno, no, he fet de professor. Jo penso que ser professor és una feina que necessita molta dedicació i jo tinc molt respecte a la gent que és professora de veritat, no? Jo he fet coses molt concretes, he fet curs, he fet de tutor en un workshop, he donat classes de música en una altra època de la meva vida, però no, mai he sigut professor amb el ple sentit de la paraula. Què creus que ha de tenir una persona per ser professor? Jo penso que sobretot ha de tenir primer una personalitat forta, perquè jo em vaig trobar un problema, és que sempre els alumnes tiraven massa de mi, és a dir, em deixava condicionar massa per l'opinió dels alumnes. Els alumnes em deien, volem fer això, i jo canviava tot el meu pla de feina per fer això, no? Jo penso que un professor ha d'estar molt segur del que vol explicar i el que vol ensenyar, i jo això no ho tinc, em deixo portar massa fàcil pels alumnes. Escriptor també? Bueno, també és una paraula molt gran, jo considero més això, més guionista, compositor, escriptor. Ara estic en procés de publicar una novel·la amb la que ja estic treballant el guió, tinc acabat ja el tractament pràcticament i comencem a moure aquest guió, però bueno, m'agradaria molt poder dir soc escriptor, però és complicat. Bueno, estem veient que ets una persona molt, però que molt polifacètica. Llavors, ara que està molt de moda això del Tinder i anunciar-se a les xarxes socials per lligar, tu, amb pocs caràcters, com t'anunciaries? Com ho diria? Home, suposo que en algun moment posaria creatiu, no? Que això queda molt bé sempre. Perquè, clar, sensible, creatiu. Veient el teu currículum, ets escriptor, professor, cinèfil, ha sigut de tot, doncs tothom t'hauria de donar un cors. Un cors, sí. Bueno, el que intentaria sobretot és amagar les pujades i baixades de caràcter, que és pròpia també de la gent creativa, això no ho ficaria. Sé segur el que no ficaria, el que ficaria ja és més complicat. Suposo que això, noi sensible, creatiu, busca noia per viure moments cinematogràfics. No sé, no ho he fet mai, de veritat. Bueno, i una cançó teva, la que més t'agrada dir? A mi m'agrada molt, de les meves cançons m'agraden en les que conflueix la comèdia i la sensibilitat, l'emoció.
que és una cosa que jo crec que és complicada i que intento investigar, on conflueixen totes dues coses. Per exemple, una cançó meva en la que passa això és El momento equivocado, és una cançó d'un altre disc, o ara l'últim disc hi ha diverses en les que conflueixen aquesta part còmica i sensible. Jo penso que és una línia molt delicada, perquè si ets massa còmic, la cançó fa riure però no emociona, i si és massa seriosa no desperta el somriure. Llavors, aquest és El momento equivocado, i a l'últim disc tinc una cançó que es diu... no me'n recordo, perquè encara el tinc massa fresc, però... es diu Tu amante, es diu, sí. Llavors creus que ni el Chiquito de la Calzada ni el Rubianes es deurien de dedicar a la música? Home, el Rubianes estaria més a prop, potser, de poder-se dedicar a la música. De fet, el Rubianes sí que tenia un puntet emotiu, també, de vegades, als seus monòlegs. Tot era molt canyero, tenia un puntet emotiu. Molt bé, Paco. Ara, dos dels meus col·laboradors d'abans, Yahi i Juan, han preparat una secció d'experiments relacionada amb el cinema. Després de veure-la, seguirem amb l'entrevista. Així que anem a veure-la i després en parlem. Mucha mierda, así, tuñaco. Que te salga... Buenas a todos. Hola. ¿Qué traemos hoy? Marcel. Què traemos hoy? Bueno, doncs ara farem un experiment. Un experiment que serà amb CDs i DVDs i amb foc. Explica tu mentre trec les coses? Sí. Bé, primer haurem de tallar el CD. El CD. Agafeu un vell o el que sigui, vale? Vale. Que no feu servir. I quan el tenim tallat, hi hem de intentar treure-li el que se'n diu la pel·lícula. Vale? Si tallem una miqueta així, veiem com tenim el plàstic, només, i ens quedarà una cosa així. Vale? L'ensenyo. Sí. Quedaria una cosa així. Vale? I ara ja, a veure si surt a tu. Amb el foc intentarem cremar sense sortir il·lesos, fent rodonetes, i després bufarem. Bufaràs tu, Juan? No, ho fas tu. O el bufo jo? Jo faré el meu. Tenim espectadors allà dalt. Vinga, a veure si puc. Quan comença a ficar-se blandet ja... Bufo? Sí. Bueno. S'ha quedat un intento. Espera, provo, Mira-la. Com un criu petit, va. No sé si ho veieu. Ui. Samuel, ho veus? Estic donant voltes amb el foc per a que estovi. Bueno, algo és algo. Vols provar-ho tu? No, jo crec que ja així ja es veu. Bueno, jo mentre seguiré, vale. M'ha agradat. Pel següent necessitarem 2 pots d'aquests de iogurt, vale? Una carta, nosaltres hem ficat un paper per no mullar el que se'n diu la taula, i aigua. El primer que hem de fer és omplir. Va, fins a dalt de tot. Fins a dalt de tot. Després ficarem la carta aquí, per la ventosa. Ai, ai, ai. Poc a poc, Ficarem això aquí. I llavors es quedarà això així. Ara, amb unes monedetes, el farem. Les ficarem. Oi, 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 que cau. No cau, no cau. El Juan. Vale. Ja I així veiem com pel mig... Ale. I no cau l'aigua. Així Pues ja que... està.
Bueno, pues moltíssimes gràcies als telespectadors. Ja hem acabat l'experiment i res, donem pas ja al plató. Posar-los tots dins, total. Total. Moltes gràcies, Yahi. I bueno... Jo no provaré a casa això, per si de cas no... Sí. Hem parlat de tu, o sigui, hem deixat clar que ets un galant. Ah, sí? I ara vull parlar una mica de la teva vida laboral. La primera pregunta, com és treballar amb Víctor Sandoval? El Víctor, jo vaig sorprendre molt, perquè no sabia que tenia aquesta vessant també més actoral i tal, i ho va fer molt bé. Es va portar molt bé, va ser molt serio, ens va ajudar amb tot, està bé, perquè era un personatge que jo especialment, era un lloc que no m'interessava, no? La televisió del cor i tot això, i la gent que intervenia a la televisió del cor, però va ser una sorpresa, va ser molt maco, maquíssim, molt professional. Sí. I tens algun projecte ara? Sí, bueno, ara tinc hi ha uns quants projectes en ment, no? Estic amb el guió del segon llargmetratge, que es diu Amarte sin mi. És una coproducció Espanya, Lituània, Portugal, Letònia, una sèrie de productores involucrades. Estem en la fase de desenvolupament ara. Estic acabant nou guió, que és una adaptació d'una novel·la que vaig acabar, i hem presentat projectes al Canal 9 que ara es torna a obrir, la televisió valenciana, o sigui que estic amb uns quants projectes. Molt bé, Paco. I bueno, fins aquí l'entrevista a Paco. Segur que podríem seguir parlant molt més de temps, però el programa ha de continuar. Així que, Paco, en un moment podràs tornar al set musical per acomiadar el programa. Però abans d'això hem de veure un vídeo que ens donarà un altre punt de vista dels alumnes que han fet possible tot això. Fins ara hem vist un caire professional, però ara veurem com viuen aquests alumnes que viuen aquí a la laboral a la residència de la laboral. Si us plau, veiem el vídeo. Hola, buenas tardes. ¿Quién vive ahí? ¿Quién va a vivir? Vivo yo aquí. ¿Podemos pasar y ver el piso? ¿Soy de la tele? Vamos de la tele. ¿Quién vive ahí? Sí, claro, pero espérate 5 minutitos que me cambio, ¿vale? Aquí esperaremos. Venga. Aquí, esa es mi cama, ¿vale? Aquí compartimos habitación entre dos. Ese es mi compañero. Está un poco sucio esto, pero no pasa nada. Esto se recoge y ya está. Siempre llego tarde, pero es porque claro, estás aquí al lado, dices, bueno, si llego en 5 minutos y te vas esperando para dormir, duermes un poquito más y al final llegas tarde, pero que bueno, no pasa nada. Los profes son buenos. Aquí tenemos al Dios Zidane, el mejor de todos los tiempos, el alma del Madrid, el espíritu. Bueno, si salgo por la tele, un saludo para toda la gente de la residencia, que sois los mejores, ¿vale? ¿Y los armarios que guardáis? Los armarios está la ropa, ¿lo quieres ver? ¿Ves? Aquí todo planchadito. Y este está menos ordenado. Pero este es el mío. Y este, por lo que veo, lo has obviado, ¿no? No, este nada, este no. No se puede abrir, es un armario secreto. Sí. ¿Qué llevas en la nevera? ¿Qué hay? En la nevera tenemos, no sé, la cervecita, siempre hay que cuidar la línea. El gazpachito de la mama, que siempre va bien. La buena negrita para ya tú sabes. Vacía, ¿no? Por lo que veo. Sí, es que ayer fue una noche un poco loca aquí. Se nos fue un poco la pinza a todos. Es un loft muy acogedor. Sí, hombre, lo tenemos muy bien montadito. Está bien. Enseño los lavabos si queréis. Vamos ahí, las duchas y todo.
¿Cuánto tarda Mateo cada mañana en arreglarse? Yo, nada, 2 minutitos. Yo me levanto muy rápido y a veces ni me peino. Si me da tiempo me ducho, pero ya me levanto muy apurado, voy a desayunar corriendo. No me suelo estar mucho rato delante del espejo. No hace falta. Nada. Tengo arriba un vecino que siempre veo que le está mirando, Marc Blanche se llama. Me da un poquito de cosa, un poquito de miedo, pero... Baja las persianas cada día. Sí, yo antes no las bajaba, pero ahora las bajo. ¡Despiértate, que ha venido la tele! Estarán durmiendo. Ya. Joder. Nada. Esto es la vida de la residencia. Venir, ver la tele y ya está. Se pasa todo el día en el sofá este. Aquí tenemos el futbolín. Tú puedes jugar, pim pam, vienes aquí por la noche, juegas un poquito. Cada vez más gente confía en el método Olympics. Uno de cada... ¡Adiós! I fins aquí el programa Flashback. Ha sigut un plaer haver gaudit d'aquest tema amb vosaltres i d'haver estat amb Paco en la Luna. Però ens hem d'acomiadar de tots vosaltres i de tots nosaltres també, perquè el curs ja s'acaba. Ara Paco, el seu grup, quan vulgueu, endavant. No es lo mismo enseñar inglés que enseñarlas inglés. No es lo mismo dar alemán que un alemán te dé. No es lo mismo el arte griego que un griego con arte. No es lo mismo un buen francés que un buen francés. Jugaste con las palabras para colarme tu infidelidad, sabiendo que yo era más de sudokus y sumar. Eres buena con la lengua, en la academia piensan igual, pero a mí no me salen las cuentas si me cuentas de más. Por eso no cuentes conmigo, por descontado este amor se ha perdido. Por eso no me cuentes cuentos, ahora lo que cuenta es seguir vivo. Por eso no cuentes conmigo, no, por descontado este amor se ha perdido. Por eso no me cuentes cuentos en los que solo cuento con amigos. No es lo mismo acabar escocés que beberse todo el whisky. No es lo mismo el arte griego que un griego con arte. No es lo mismo un buen francés que un buen francés. Jugaste con las palabras para colarme tu infidelidad, sabiendo que yo era más de sudokus y sumar. Eres buena con la lengua, en la academia piensan igual, pero a mí no me salen las cuentas si me cuentas de más. Por eso no cuentes conmigo, no, por descontado este amor se ha perdido. Por eso no me cuentes cuentos, ahora lo que cuenta es seguir vivo. Por eso no
este amor se ha perdido. Por eso no me cuentes cuentos en los que solo cuento como amigo. Por eso no cuentes conmigo, no, por descontado este amor se ha perdido. Por eso no me cuentes cuentos, ahora lo que cuenta es seguir vivo. Por eso no cuentes conmigo, no, por descontado este amor se ha perdido. Por eso no me cuentes cuentos en los que solo cuento, en los que solo cuento, en los que solo cuento como a